famílies, avui us ensenyarem com fer un gel d'aloe vera. Ja sabeu que al museu hi tenim la farmàcia Balvell, una antiga farmàcia, on abans el farmacèutic es preparava ell els medicaments, ja fossin pomades, fossin ungüents, xarop, pastilles, etc. Doncs aprofitant que tenim aquesta farmàcia, que tenim alguns llibres de receptes i que a més en el pati jo hi tenia una aloe vera, hem pensat que us podríem ensenyar a fer-ne un gel que a més ens anirà molt bé quan ens fem alguna cremada, si ens surt algun granet, o aquests dies que ens hem de rentar tant i tant les mans i se'ns deshidraten, doncs ajudar-les a hidratar una miqueta. Ja veureu que és molt fàcil i que ho podem fer entre totes i tots. El primer que necessitem és una planta d'aloe vera. Ha de ser una planta que tingui uns 2-3 anyets, perquè si no, no té totes les propietats. I aquesta planta, nosaltres quan la tallem, d'aquí dins ens surt una bava. Aquesta bava és el gel que farem servir. Però si jo ara aquesta bava la deixo aquí una estoneta, m'anirà fent tota una franja d'un color taronja lleig. Aquest color taronja vermellós no és bo, és tòxic. Està traient tot allò que la planta, d'haver-li fet la ferida, que no vol. I llavors, com que a nosaltres no ens interessa, què farem? La deixarem 24 hores amb aigua. Aquesta la vam agafar ahir, la vaig tallar, vaig buscar les que fossin més grans, les vaig tallar i les vam deixar en un remull per tal de poder-hi treballar. Perquè veieu, us he ensenyat, perquè veieu que no us dic mentida, mireu com queda l'aigua després d'haver-les tingut reposant. Per tant, és molt important tenir la previsió de que quan volem fer aquest gel d'aloe vera, tenir-les un dia sense fer res reposant amb aigua. I què farem? Es tracta de que traguem tota aquesta part babosa de dins, que la posem en un pot on la triturarem i en prepararem el gel. I ja veureu que a més en farem un gel que ens podrà durar molts dies. Per fer-ho, primer hem de treure les punxetes aquestes que té l'aloe als costats. És com una defensa per protegir-se. Quan li entren les punxetes, l'obrim pel mig, l'anirem deixant aquí que no ens molestin, l'obrim pel mig, aquí que us ajudi sobretot els grans de casa, i amb una cullera anirem rascant i traient tota aquesta bavalla que té, d'aquesta bava, que és amb el que farem el gel. L'agafem i l'anem posant en un pot on triturarem. Mireu quina bava que fa. L'aloe té moltes propietats. Va molt bé, com us deia, per les cremades. Si tenim granets, quan tenim acné a la cara o tenim algun borrissol o alguns granets, també va molt bé posar-nos-el. O senzillament per hidratar, per tenir la pell suau. O fins i tot si tenim alguna ferida, per curar, per ajudar a cicatritzar aquestes ferides, l'aloe, mira que és difícil d'agafar, és com quan fem un ou, sabeu? La clara de l'ou que fa aquella babaia, doncs s'assembla una miqueta, és com un moc. Aquí en tenim ja una, l'acabem d'escurar bé, tota ben treta. Les mans ben netes, sobretot, no us ho he dit perquè ja m'imagino que això ho sabem totes i tots, però abans de posar-nos a fer cap recepta, ja sigui de cuina, ja sigui de farmàcia, qualsevol coseta que vulguem fer, sempre hem de tenir les mans ben netes, igual que la taula de treball, sempre ben neta. Costa, com que fa aquesta babaia, costa molt. Bé, ja en tenim una de treta, l'escolarem bé, que així ens en sortirà més. A més, avui us ensenyaré un truquillo, perquè aquesta aloe vera, sempre que fem qualsevol tipus de producte natural a casa, de cosmètica, una crema, una pomada, o si ens fem un xarop també per la tos o pel mal de coll, com que no hi posem conservants, ens duren molt poc temps a la nevera. Màxim ens poden durar uns 3 dies. Nosaltres no podem estar, o no volem a vegades estar cada 3 dies fent-nos aquesta crema d'aloe. Per tant, avui us ensenyaré com poder-la fer per tenir-la guardada molt més temps
i sempre que la necessiteu la pugueu fer servir. Mireu, veieu? Continuem rascant aquesta pell, traient la polpa, és com una polpa de l'aloe, ben treta, amb l'ajuda de la cullera. Ja veieu que és molt fàcil. Mireu, aquí m'ha quedat un trosset... Ai, que se m'escapa! És tan famós! Se m'escapa! Li traurem aquest trosset de verd, que no el volem. La posem aquí. I acabarem amb aquesta. Va, doncs ara sí que ja la tindrem tota ella, tota la polpa, tota aquesta part carnosa i babosa de l'aloe vera, ja l'haurem tret i posat al pot de triturar. Netejo les mans una miqueta i ara amb un mini primer es tracta que l'aixefem bé. Ho podem amb un primer, amb una mà de morter. El primer va molt bé perquè així de seguida la tens feta. Mireu, comencem. Doncs ja la tindríem batuda, així queda tota ella igual. I jo us he dit que us ensenyaria un truco per poder-la conservar, perquè si no, cada 3 dies hauríeu d'estar-vos fent la vostra crema o el vostre gel d'aloe. Què farem? Necessitem una glaçonera. En aquesta glaçonera, en lloc de posar-hi aigua, hi posarem l'aloe. Una miqueta aquest gel d'aloe, anirem omplint els glaçons ben plens. Si en teniu de quadradetes, potser és una miqueta més fàcil. Jo és que a casa només he trobat aquesta en forma de peixets. Però bé, també va bé, eh? Els anem omplint. Així, que quedin ben plens. Mireu, semblava que amb dues penques, amb dues branquetes d'aloe no en tenia prou, i ompliré gairebé tota la glaçonera. Doncs ara que la tenim, la deixem reposar una mica, que li baixin les bombolletes, que és l'aire que li entra quan l'aspirem, quan li passem el pímer, fa que li surti aire i per això surten aquestes bombolletes. Doncs quan ja ho tenim, ho podem tapar amb un paper film i ho posem al congelador. Ens esperem unes hores a que es solidifiqui i ja tindrem uns glaçons d'aloe vera. Què en podem fer? Que accidentalment hem obert el forn i ens hem cremat una mica? Anem a buscar un glaçó d'aloe vera i ens el passem. Que tenim les mans molt resseques, ens passem com si et faguéssim amb sabó un glaçonet d'aquests d'aloe vera. Veureu que quan us acabeu de passar, l'aloe vera sembla que la pell et tiri una miqueta, com si t'haguessis posat cola. Dura molt poquet, dura un minutet, dos com a màxim. I al cap de poc ja notes que totes les mans, que tota la pell, la tens suau. I també que t'ha sortit algun granet a la cara, t'has fet una ferideta, ho podem fer servir per ajudar a guarir-los. Doncs bé, ja hem fet com els farmacèutics d'abans, ens hem preparat nosaltres aquest gel, aquesta mena com de crema, com de pomada. Espero que ho hagueu pogut gaudir en família. I apa-li, ens veiem aviat. Vinga, adeu-siau.